El dimarts 17 d'octubre, a 2:15 del migdia, ha tingut lloc l'Assemblea General del Consorci d'Aigües de Tarragona a l'Aula de l'Aigua de la planta de potabilització de l'Ampolla. La trobada ha servit per explicar als consorciats les novetats que s'han produït des de la darrera assemblea celebrada el passat mes d'abril. Entre alguna d'aquestes novetats cal destacar la celebració de la jornada AEAS a Tarragona amb el Consorci com a anfitrió juntament amb EMATSA. La jornada celebrada al mes de maig va ser tot un èxit, tal com explica el president del Consorci d'Aigües, Albert Abelló. De fet, van ser un èxit aquestes jornades i també van ser un èxit l'organització per part de l'Ajuntament i de MATSA i unes jornades en un indret que tenim molt a dir amb el tema de l'aigua, no? Com és les nostres comarques, el Camp de Tarragona, amb una institució, amb un organisme com el Consorci d'Aigües, que realment, quan ho expliques a gent que encara no ho coneix, doncs realment es sorprenen la forma de funcionament i el nivell d'expertesa i d'eficiència que tenim aquí al Consorci. L'objecte central de l'Assemblea ha estat l'aprovació dels pressupostos per l'any 2018, uns comptes que s'han explicat detalladament a tots els consorciats. Es preveu un increment de producció d'un 4,9% per l'any 2018, passant dels 71 hectòmetres cúbics actuals als 74,5 previstos. Tot i això, el preu de la tarifa mitjana de consum es redueix en un 4,78%. Aquesta reducció es pot dur a terme gràcies a diversos factors, entre els que hi ha l'estalvi en el cost dels reactius, així com l'entrada en servei de la planta d'ozó. Ho explica el director gerent del Consorci, Josep Xavier Pujol. Enguany ja pressupostem amb l'ozó al 100% aplicat i fruit dels contractes majoritàriament de reactius que hem tingut, del carbó actiu sobretot, més el que és la implantació de l'ozó, fa que tot i pujant la producció pressupostada del 2017 al 2018 d'aquests 71 hectòmetres cúbics als 74,5 que es preveuen, això suposa un 4,9% més de producció estimada, doncs el ràtio de despesa baixa considerablement pel fruit i combinació d'aquests dos factors, la implantació de l'ozó i el tenir aquests contractes nous amb uns preus nous que afavoreixen econòmicament. El preu de la tarifa mitjana d'aigua consumida s'estructura d'acord amb els següents percentatges de les 3 partides que conformen el pressupost, tal com detalla el director gerent. Diem que hi ha 3 conceptes generals de despeses d'explotació que suposaria aquest 39,4, les necessitats financeres un 23,8 i finalment el que són cànons representaria aquest 36,8. Són uns números molt semblants, llevat de 2 o 3 decimals de dècimes respecte a l'any passat en quant a distribució. D'altra banda, els pressupostos de l'any vinent contemplen una inversió global de 2,1 milions d'euros. El més rellevant serà la millora de la qualitat de l'aigua, així com el control d'aquesta qualitat a través de 15 equips de mesura online a diferents llocs de la xarxa, a més d'inversions en seguretat física i lògica, diverses instal·lacions i les inversions també habituals destinades a renovacions en manteniment mecànic, elèctric i de telecomandament. Per aquest 2018 es crearà també la seu electrònica i un portal de transparència per millorar la relació amb els propis consorciats.